Soc l'Esther Gomis, de Vilallonga del Camp, soc productora d'avellana. Aquests dies estem abonant perquè al setembre tingueu avellanes d'aquestes tan bones que fem. Dir-vos que estigueu tranquils, que els pagesos som aquí i sempre hi serem. I estem produint els nostres productes perquè valtos no se'n facin falta. Compreu proximitat, aneu als mercats locals, deixeu d'anar a les grans superfícies, que allí no sabem què podeu trobar. Mengeu productes de la terra i estigueu tranquils i quedeu-vos a casa.